Bona vesprà, anem a donar per començat el plenari ordinari corresponent al mes d'abril. Primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior de 4 de gener del 2024. Teniu alguna cosa que añadir a l'acte? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 8 vots a favor del Partit Socialista i l'abstenció de Compromís del Partit Popular. Punt segon. El dictamen de la comissió número 1 de 28 de març relativa a la rectificació de l'error material de Peñarroja en parcel·la aportada 76. Lleix la part dispositiva del dictamen. Se propone el pleno acuerde. Rectificar el error material referido en el sentido que se expresa en el informe de l'arquitecte municipal anteriormente transcrito, de manera que la finca registral 13.611, por su ubicación y descripción, se encuentra fuera de la limitación del PAI Peñarroja, que coincide y se corresponde actualmente con la parcela catastral 288 del polígono 10 de Pego, identificada con una referencia catastral y siendo su superficie 1.672 metros cuadrados y con una superficie catastral de 1.522 metros cuadrados. La parcela aportada 76 del PAI Peñarroja no constaba que se encontrara inscrita y en su momento no aparecieron sus herederos. Segundo, solicitar al registro de la propiedad de Pego que vuelva a inscribir la finca registral inscrita anteriormente al tomo 441, libro 172, folio 185, finca 13.611, cancelada en su día por haberse incluido por error en el ámbito del proyecto de reparcelación de la actuación integrada Peñarroja, aprobado por el acuerdo de 4 de octubre de 2001. Del Ayuntamiento de Pego, cuyos efectos se produjeron como consecuencia del acuerdo de 17 de marzo del 2003 de pleno. Tercero, solicitar la inmatriculación de la parcela aportada número 76 del PAI Peñarroja, que no constaba que estuviese inscrita en el registro de la propiedad, y no adjudicar la parcela resultando alguna, estableciendo una indemnización en concepto de saldo resultante de 4.721,43 euros, manteniendo la reparcelación del PAI Peñarroja en los términos que fueron aprobados, que se considera inalterados a la vista del informe emitido por el arquitecto municipal. A tal efecto, se adjunta la finca correspondiente a la parcela número 76 del PAI Peñarroja, debidamente rectificada. Cuarto, facultar expresamente a la Alcaldía Presidencia para la ejecución del presente acuerdo, incluyendo la constitución del depósito correspondiente al saldo resultante de la parcela 76 por importe de 4.721,43. Quinto, notificar a los interesados el presente acuerdo que pone fin a la vía administrativa con expresión de recurso y a los efectos procedentes. Se diu la paraula a la regidora d'Urbanisme, Laura Castellà. Bona vesprada. Gràcies, senyora alcalde. Bueno, com ja s'ha explicat en comissió i acaba d'explicar secretaria, després de comprovar que aquestes parcel·les, sobre aquestes parcel·les hi havia un error material i no formaven part del PAI Peñarroja, aquesta administració per fi liberalitza la càrrega que tenien les parcel·les i li donen llibertat als propietaris per a disposar dels seus terrenys. Molt bé. Alguna aclaració per part de Compromís? Gràcies, senyor alcalde. Pareix mentira que en aquest any siguem parlant de Peñarroja, però anem a seguir parlant. Segurament és la primera de moltes voltes que parlarem, perquè està intentant tirar-se avant un projecte nou pal allà, tipus els que ja han tingut a Pego i van fracassar, com Mostalla, Montepego, que suposaran una gran càrrega per a les noves generacions en el futur, sabem. I més, seguim, no hem reflexionat sobre aquest tema, sobre aquest projecte, a pesar de la informació nova que tenim sobre, per exemple, l'escassetat d'aigua en el futur, com sabem que les pluges seran més torrencials, per tant, menys productives, n'hi haurà més episodis més freqüents de sequera, però bé, aquest no és el tema que es tracta així. Hi havia un error material en ubicar una parcel·la dins del PAI que no estava i això afectava un propietari. Els tècnics de la casa m'han identificat i en aquesta proposta, amb el que anem a votar avui, es pretén rectificar i, per tant, nosaltres votarem a favor. Jo m'abstindré perquè afecta un familiar i tinc un compte a l'hora del vot que votaré separat. Molt bé. Alguna aclaració per part del Partit Popular? Doncs tot el que s'acaba de dir anteriorment es va subsanar un error que va aparèixer en el PAI Peñarroja. Simplement és per subsanar-lo, nosaltres anem a votar a favor i esperem que es desenvolupi
aquest projecte com tantes i sabem que quan es faça es farà en garanties per a tota la ciutadania i la gent que tingui allí propietats. Com he dit, anem a votar a favor. Molt bé. Passem a votació. Alguna aclaració més? Passem a votació. Vaig a favor. Per unanimitat, s'aprova. No, aquí. Ah, no, perdó. I l'abstenció de Víctor, que ha al·legat el seu motiu, perdó. Però ha alçat el braç. Molt bé. Punt tercer. No, tercer. Tenim voltes un. Dictamen de la Comissió Informativa número 2 de 28 de març relatiu al reconeixement d'estat judicial de crèdits. Es proposa l'aprovació d'un reconeixement d'estat judicial de crèdits i s'al·lega, en primer lloc, que cal anul·lar el reconeixement de l'obligació de pagament que es va aprovar en un anterior reconeixement de crèdits perquè s'ha vist un error en l'import. Era una factura que en el reconeixement de crèdits número 1 de 2024 es va imposar que eren 117,35 € quan són 100 euros en un cèntim. Així és que es proposa aprovar el reconeixement número 5 de 2024 per un import de 14.488,34 € incloent la factura per l'import correcte. Molt bé. Cedir la paraula al regidor de Hacienda, Ricardo. Moltes gràcies, senyor alcalde, mare espada, companys i companyes. Portem a aprovació el quin reconeixement d'estat judicial de crèdit per valor de 14.488,34 €. Factures d'exercicis anteriors, els quals han arribat en posterioritat al tancament de l'exercici del 2023 i, per tant, no s'havia efectuat fins al moment i s'ha d'aprovar per aquest plenari aquestes factures per poder-se efectuar el pagament. Per tant, sol·licito als companys de corporació el vot favorable o l'abstenció per tal de poder fer front al pagament. Moltes gràcies. Alguna aclaració per part de Compromís, Víctor? No, són reconeixements de crèdits que no tenen reparo per intervenció, per tant, s'abstindrem. Per part del Partit Popular, Ferran? Pues estes factures estan baix la gestió del PSOE, que mos governa, com és la seva faena, i la que sí que han fet les empreses, per ell sí que està ben feta, tots nosaltres anem a abstindre-nos perquè es pugui fer efectiu el pagament a totes aquestes empreses que han fet la tasca així al nostre poble. Molt bé. Passem a votació. Alguna aclaració més? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor dels 8 components del Partit Socialista i abstenció dels 5 del Partit Popular i els 3 de Compromís. Passem al punt quart. Proposta del grup Compromís en defensa de la capacitat inversora dels ajuntaments. Com està en temps i forma, Reyes, baixa't el micròfon, si no, no ho sentirà. Moció en defensa de la capacitat inversora dels ajuntaments. La gestió de la crisi econòmica de 2008 a la Unió Europea va estar marcada per la imposició d'un paradigma neoliberal que al País Valencià i a l'Estat espanyol es va traduir en retallades pressupostàries antisocials i recentralitzadores que han tingut conseqüències sostingudes en el temps. Les administracions locals, com ens fonamentals per a la prestació de serveis públics de qualitat des de la proximitat a les persones, han vist limitada la seva capacitat inversora durant massa anys, per la imposició d'unes regles de despesa de caràcter restrictiu i austericida. Arran d'aquella crisi, l'Estat espanyol va modificar l'article 135 de la Constitució, posant com a prioritat absoluta el pagament del deute, per davant de qualsevol altra necessitat. I d'aquesta acció se'n deriva la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera, que limita la capacitat d'actuació dels ajuntaments. Des de 2020, la suspensió de les regles fiscals per fer front a les conseqüències econòmiques de la pandèmia ha estat dotant d'una major capacitat econòmica i financera als ajuntaments en uns anys en els quals han hagut d'assumir despeses addicionals per protegir la vida de la ciutadania davant d'una situació inèdita.
Davant del cessament d'aquesta situació d'excepcionalitat i la tornada de regles fiscals en 2024, el Govern de l'Estat havia disposat una senda que pretenia combinar la consolidació fiscal al mateix temps que s'intentaven garantir les polítiques públiques. L'objectiu del 3% per al conjunt de les administracions en aquest mateix exercici s'havia previst aconseguir amb un major esforç de l'Administració General de l'Estat, a canvi de flexibilitzar la senda per a les comunitats autònomes i les entitats locals. En el cas del subsector de les autonomies, s'havia establert un objectiu del 0,1% per a 2024, deixant enrere l'equilibri pressupostari recollit en el programa d'estabilitat d'abril. Per a 2025 i 2026, les comunitats autònomes buscarien l'equilibri pressupostari, dotant-les així d'un major marge, atès que abans havien d'aconseguir un superàvit del 0,1%. Això els hauria permès una major capacitat d'invertir en benestar. Després d'una reivindicació important impulsada durant els darrers anys des del municipalisme i proposada en la Comissió Nacional d'Administració Local, els nous objectius de dèficit previstos pel Govern de l'Estat permetien abandonar el programa d'estabilitat fixat en un 0,2% de superàvit obligat per als ajuntaments per passar a un objectiu d'equilibri pressupostari del 0% per a les administracions locals des de 2024 fins a 2026. L'aprovació d'aquesta proposta hauria permès un marge addicional a les comunitats autònomes i als ajuntaments amb un total de 1.500 milions d'euros i 3.000 milions d'euros més, respectivament. Un canvi substancial que hauria representat una major capacitat inversora per part dels ajuntaments i les comunitats autònomes, amb la corresponent millora de les prestacions de serveis i el desenvolupament de polítiques públiques municipals per la qualitat de vida de les persones. No obstant això, el PP ha utilitzat la seva majoria absoluta al Senat per a tombar aquesta proposta d'objectius d'estabilitat pressupostària. El Partit Popular, que ostenta el govern en nombrosos ajuntaments i comunitats autònomes, ha preferit votar, junt amb l'extrema dreta de Vox, en contra de facilitar la facilitat inversora de les administracions més properes a la vida diària de les persones. En definitiva, el vot del PP i de Vox, en contra dels nous objectius d'estabilitat pressupostària, suposarà l'aplicació d'una senda d'estabilitat més restrictiva per als ajuntaments i les comunitats autònomes. D'aquesta manera, en l'exercici pressupostari relatiu a l'any 2024, les comunitats autònomes hauran de complir amb l'equilibri pressupostari del 0% i les entitats locals hauran de tindre un superàvit d'un 0,2%. Aquesta decisió de la dreta i l'extrema dreta afectarà negativament l'Ajuntament de Pego, que veurà reduïda la capacitat inversora i de despesa en el marc de les competències municipals, ja que haurà de passar a contemplar un superàvit del 0,2% en els comptes municipals de 2024, amb les conseqüències que aquesta limitació tindrà per a la qualitat de vida de la ciutadania de Pego. Per tot l'anteriorment exposat, des del grup municipal de Compromís per Pego es proposa l'adopció dels següents acords. L'Ajuntament de Pego manifesta el seu suport als objectius d'estabilitat pressupostària proposats pel Govern de l'Estat, pels quals s'eliminava l'obligació d'un superàvit del 0,2% als ajuntaments i se'ls hauria permès quadrar l'exercici amb equilibri pressupostari, amb el consegüent increment de la capacitat inversora de l'administració local per a la qualitat de vida de la ciutadania. 2. L'Ajuntament de Pego rebutja el vot contrari del Partit Popular i de Vox a l'acord del Govern d'Espanya pel qual es fixen uns objectius d'estabilitat pressupostària i de deute públic per al conjunt de les administracions públiques i per a cadascun dels seus subsectors per al període 2024-26, que haurien suposat un augment de la capacitat inversora dels ajuntaments i les comunitats autònomes. 3. L'Ajuntament de Pego es compromet a informar a la ciutadania de les conseqüències que suposarà la reducció de la capacitat inversora i de despesa de l'administració local en el marc de les seues competències. 4. L'Ajuntament de Pego donarà trasllat d'aquests acords als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat i a la Federació Valenciana en municipis i províncies. Alguna declaració per part del Partit Popular? La proposta que ens porten ara els companys de Compromís, pues, la titula en defensa de la capacitat inversora dels ajuntaments i nosaltres podem dir que això és fals, el que estan presentant així damunt de la taula. El resum és, de la seva proposta és que el govern d'Espanya, el PSOE, posa diners perquè arribin els ajuntaments. Això és la seva proposta. Tot i això no ve coherent quan fa apenas uns anys el PSOE volia emportar-se els diners agorrats a tots els ajuntaments del poble de Pego i de la comunitat i
Espanya. Entonces, ¿qué pasa? No entenem ara com ells proposen que va el govern d'Espanya a posar diners. Clar, el que ells proposen és que s'endeude el govern d'Espanya. Aquesta és la seva política. Clar, ells funcionen d'una manera de compromís, i entenem que el PSOE igual, funcionen sempre generant més deuda, pujant els impostos, creant més impostos, gastant sense control i sense límit. Aquesta és la seva manera de funcionar. Clar, això porta unes conseqüències, que això al final es té que pagar. I qui ho paguen? Doncs ho paguen els autònoms, els empresaris. La gent, quan va a comprar productes, que té més IVA. Ho paga al final la gent que genera. Tant vulguem-nos vendre una cosa que al final no és beneficiosa. D'altra banda, nosaltres defensem que es gaste el que s'ingressa. Nosaltres defensem que baixen impostos, que es lleven impostos. Que primer es faci un pla, baix un anàlisi i entonces s'actua. I així serà com s'activa l'economia, que és el que tots volem, i es generaran més recursos. Per tant, discrepem de la seva manera de procedir. I si tant parlen de municipalisme, tant volen els ajuntaments, doncs, el que hem de fer és parlar del govern d'Espanya, dirigir-se al PSOE d'Espanya i dir, senyores, aproveu els pressupostos, que no aneu a tindre-los. Aproveu els pressupostos. Heu dit unes xifres, què parleu, d'uns 5.000 milions? En aquest plantejament que porteu vosaltres, doncs, si el govern d'Espanya no aprova els pressupostos, no van injectar-se 10 voltes més, més de 50.000 milions a ajuntaments, uns 29.000 milions d'euros i 22.000 a les comunitats autònomes. Per tant, si parlem de municipalisme, poseu mirar a qui teniu que dirigir-se i qui és el que ha d'actuar. Clar, no estan els pressupostos aprovats, no són finançament just, cosa que vosaltres pareix que el recolzeu i enteneu que s'ha de fer d'una altra manera i afavorir a altres comunitats autònomes que volen un règim independentista i va en contra de la nostra autonomia. Entonces, això està passant ara a Espanya i no tenim uns pressupostos que ens beneficia a l'Ajuntament de Vigo, però això té situa a nivell estatal. Per tant, es té que desbloquejar i fer una política justa i així estem infrafinançats els valencians. I ahir és on hauríem d'actuar en aquest pressupost a nivell estatal que li correspon negociar-lo al PSOE. I acaba. Nosaltres el que demanem és que es busquen altres vies. Estem d'acord amb vosaltres que volem que hi hagi més recursos i sempre ho han defensat i entenem que des del poble és el millor es prenen les decisions. Això sempre ho han defensat vosaltres. I entonces, que es busquen altres vies, es posen altres camins i així arriben els diners al nostre consistori i des del pleno, en un govern en minoria, es puguen gestionar per al bé i prou de la nostra població. Com he dit, discrepem els populars de la vostra proposta. Jo entenc que el PSOE va recolzar-vos. Nosaltres anem a votar abstenció. Nosaltres votaríem en contra, però com no volem que vengueu i digueu que ara no arribaran diners pel que PP s'oposa, no els tindrem. I aquest discurs no aneu a poder vendre-lo. Per part del Partit Socialista. Alcalde, primer que res, per part del grup socialista, demanar-li a Compromís adherir-nos a la moció i fer nostra conjuntament aquesta moció. El govern d'Espanya, el govern del Partit Socialista, conforme diu Ferran, ha intentat durant aquests anys de govern donar major marge de finançament a les comunitats autònomes, que són qui garantir l'estat de benestar. Són les competències que presten els serveis públics bàsics com la sanitat, l'educació i la protecció social. Actualment governades pel Partit Popular i Vox en la Comunitat Valenciana. Per tant, no entenem aquest rebuig per part d'aquests dos partits a millorar el finançament a les comunitats autònomes i als ajuntaments. Com diu la moció, finalment es planteja un dèficit del 0,1% en 2024 per a les comunitats autònomes i per als ajuntaments sols mantenir l'equilibri pressupostari en compte del superàvit del 0,2%. Que ens donaria un marge de maniobra més còmode als ajuntaments, tal com va demanar la Comissió Nacional d'Administració Local, en la que el Partit Popular i Vox també formen part. Es tracta, per tant, d'un marge addicional per a les comunitats autònomes i les entitats locals de 0,3 dècimes més, equivalent a 4.570 milions d'euros. Una dècima més de marge per a les comunitats autònomes, més de 1.500 milions d'euros addicionals al seu marge pressupostari i 2 dècimes més al marge per a les entitats locals,
és a dir, més de 3.000 milions d'euros addicionals al marge pressupostari dels ajuntaments. El PP, tant en el Congrés dels Diputats com en el Senat, ha unit les seues forces i els seus vots amb l'extrema dreta per rebutjar aquests acords, a pesar de que a qui a més perjudica actualment és els governs autonòmics, principalment governats per el Partit Popular. És a dir, el Partit Popular vota en contra d'un acord del govern d'Espanya que clarament perjudica els interessos econòmics del nostre ajuntament i, per tant, dels veïns i les veïnes de Pego. Esperem que el Partit Popular de Pego i el seu portaveu Ferran recolzi aquesta moció i els interessos del nostre poble per tal de tindre una major capacitat de marge a l'hora de tindre el pressupost i l'estabilitat pressupostària. Moltes gràcies. Una aclaració per part de Compromís? I tu? No, si m'agradaria més dos i si s'estén, això sí que sóc una sorpresa gran, però agradable. Ferran, algú que dir? A mi m'ha fet gràcia que parlem de municipalisme i que en la mateixa exposició de motius Ferran parla de robo del remanent i la finançació de la independència de Catalunya. Però bé que estem per aquest camí, és que estem així. Per què no parla de 100 milions que té de remanent la Diputació d'Alacant, la Dipu de los Pueblos, que són des dels ajuntaments? Si defenem el municipalisme, carreguem la Diputació d'Alacant i que 100 milions repartisquen els ajuntaments i que no es tinguin allà el banc. No ho entenc, és que és incongruent una postura. Com dia Ricci, estan, per el mero fet de votar una llei que presenta el Partit Socialista, són capaços de perdre diners i financiació perquè no s'aprove, perquè l'ha presentat el Partit Socialista. És que ja és una qüestió de risa. I quan en el 90% de les comunitats autònomes i en el 90% dels municipis està governat el Partit Popular. O sigui, estan votant en contra de la seva pròpia financiació. No ho entenc. No ho entenc, és que no ho entenc. Però el mero fet de que ho ha presentat el Partit Socialista. Això jo trobo que és ja al·lèrgia o algun tipus de tírria que tenen. Home, ho trobo normal, però si el beneficia, votar en contra del que el beneficia, doncs no ho entenc, la veritat. Però al final nosaltres tampoc decidim les polítiques nacionals, ni les autonòmiques, ni les provincials, ni res de res. L'únic que fem és recolzar-ho. I no hi ha res més. Bé, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor del Partit Socialista, 8, i 3 de Compromís, 11, i abstencions de 5 dels membres del Partit Popular. Punt 5, assumptors d'urgència, mocions, no hi ha ninguna més. Punt 6. Donar compte de les resolucions dictades des de la darrera sessió ordinària. Precs i preguntes? Ferran. Javier. Algú més? Vale. Antes de passar el torn de paraula, conforme sempre faig, està en procés de licitació la prestació del servei de l'enginyer municipal, perquè la persona que teníem vol jubilar-se. Una pròrroga per 2 anys del contracte relatiu al Servici de Vigilància i Control de Plagues, és la desinfecció dels clavegrams i tot això, edificis municipals, alcantarillat municipal, control de processionària i control de dípteros. És el que està en procés ara de licitació. I contractes menors de prestació de serveis de treballs forestals en les parcel·les municipals de Montnegre i Xical, i un contracte menor de prestació de serveis d'assistència tècnica a l'arquitecte municipal. I ara sí, Ferran. Volia preguntar la problemàtica que hem tingut en la Marjal, el tema de la parada de les bombes d'aigua que va lloure fa una setmana. Primer volia preguntar-vos qui havia sigut el que les havia parat. Ara ja us puc preguntar per què
Enrique Moll, perquè el PSOE vau decidir parar aquestes bombes negant l'auia als agricultors de Pego, als arrossers del poble Pego, als quasi 400 propietaris que poden haver allà a la Marjal. I voldria dir-ho per què ho vau fer fa una setmana. Ara també puc dir que sabem que avui s'ha donat altra volta l'ordre d'activar-les i la gent sap perfectament que ha sigut per la gestió i la feina feta pels populars i jo com a portaveu que van... I es riuen. Bé, la gent ho sap perfectament què és el que s'ha fet, els arrossers ho saben perfectament. Entonces, volia preguntar-vos... Clar que no sap... Hi haurà gent a el plenari que no sabrà ni el que ha passat. Perfecte. I tu dius que la gent ho sap. Perfecte. I hi haurà gent a el plenari que no sabrà ni el que ha passat. Perfecte. La gent involucrar... els arrossers ho saben perfectament. Ell sap on estan les bombes, que té que saber on estan les bombes. Entonces, volíem preguntar-vos per què vau decidir parar-ho i... si digueu que és per sequia, doncs és un cultiu que recircula l'aigua, per tant fa un gasto mínim de la mateixa. Doncs no entenem aquesta decisió feta sense consultar, sense informar, unilateralment, vosaltres parlant en un director del parc de Sipego, votant-se a la conselleria el director general de parcs. Doncs tot això anant en contra dels interessos del poble de Pego. Però estàs fent una pregunta o estàs fent... Estic preguntant per què ho va parar. Vull saber. Estic preguntant... Em contestaré. Estic preguntant si no voleu arròs al poble de Pego, estic preguntant si no voleu els agricultors i acaba en un prec. I el prec és que treballeu en garantir aigua per a la població, que treballeu en garantir que es pugui treballar, que es pugui viure de l'agricultura al nostre poble i que treballeu en la cuenca hidrogràfica del Xúquer, que depèn del govern d'Espanya, del PSOE, perquè vinga l'aigua, perquè ens subministri aigua, perquè les gestions que ho està fent, i si no fora per nosaltres, encara estarien parades les bombes i no sabríem fins quan s'haurien tornat a activar i poder-se seguir treballant l'agricultura a la Marjal. Llavors, que treballeu en aquesta línia, que ens defenseu els pegolins, que defenseu els interessos del poble i que actueu. És el prec. Mira, supon que la consellera de Medi Natural voldrà comentar-te alguna cosa, però com t'has referit a mi, i jo més o menys sé la història, te la contaré perquè la puguis contar a les persones i no la que te vagin contant a tu o la pel·lícula que te vagis fet tu a l'hora de sentir. La responsabilitat de l'àuia en la Marjal no és municipal, ni ara ni mai. És de la comunitat de regants i és de la direcció del Parc Natural. El director del Parc Natural està nombrat per conselleria, o sigui, no vengués que el director és d'anar ente diferent al de conselleria, i el que té la potestat és la conselleria. Molt bé, i tu en 8 mesos no te l'has carregat? Desnombra'l, fa 8 mesos perquè no te l'has carregat, has tingut 8 mesos per carregar-te-lo. O 8 no, 10, perquè ja fa 10. En maio un any, en maig un any, i no te l'has carregat, però algú serà. Ara l'ha cridat a ordre, director general, l'ha cridat a ordre... Estic dient-te, vols que t'expliqui? Jo t'he deixat sentir... No, m'ho has deixat, m'ha vist. Home, m'ha vist, clar que m'ha vist. És de risa, perquè damunt no n'has acertat ni una. Tenies una diana més gran que el món i no n'has acertat ni un dardo. Li has pegat al camarero, li has pegat al que passava pel carrer, al xiquillo que anava... Li has pegat a tots menys el que tocava. M'entens? Estic fent el mateix que ha fet ell. Estic fent el mateix que ell. Resulta que n'hi ha un decret de la Confederació Geogràfica del Xúquer que n'hi ha risc de sequera extrema. A part d'això... En la Marjal n'hi ha una denúncia d'un propietari que està vertint-se gasoll dins del riu. I que aquest gasoll ve de les bombes que estan traient aigua. La nostra preocupació és anar i comprovar que ho han fet, i hi ha un informe dins de l'Ajuntament, tant del Guarda com de tècnics municipals, que és veritat el que estàvem dient. A conseqüència d'això, li s'ha cridat a l'ordre al director del Parc Natural.
i el director del Parc Natural apareix allí. Clar, el director del Parc Natural, en el moment en què té els nivells hídrics de la zona de màxima protecció conforme vol, lo de més li importa un pepino. En aquesta reunió estan llauraors de pego que tenen les parades posades i les taronges podrint-se i està caient les taronges perquè els arrosseros estan controlant de l'àvia de la manera que ells volen, ¿vale? I si no, pregunteu-li a Calero, a Ricardo Mitana, vos dic els noms, pregunteu als llauraors que estan fent taronges a la Marjal o que tenen taronges propet del parc. I dic noms, perquè estic una miqueta fart de sentir totes les bobades que s'han dit així, que si havíem denunciat nosaltres al Seprona. Total, perquè quan anem a Voreu, ens trobem en un cotxe en una persona morta que feia més de 15 dies que estava morta i sequeta. I cridem a la Guàrdia Civil. I va a la Guàrdia Civil i justament posa el cotxe davant de les bombes. Home, i en seguida es van sofocar tots. Que anem a parar les bombes, que anem a deixar, a prohibir que traguin àvia, i no tenia res que veure això en el que estava passant. Era que hi havia una persona morta dins d'un cotxe en la Marjal. Per això dic que te ho mires i mires la història que t'han contat. Vale? Segon, arriba el director del Parc Natural i convoca una reunió en el president de la Comunitat de Regants, la secretària de la Comunitat de Regants i el vocal de la Comunitat de Regants, que primer ho neguen el que estan fent, segon, fan un registre d'entrar a aquest ajuntament dimitint perquè tenen por, perquè el senyor alcalde es diu assigna un alcalde que va estar tancat i del teu partit per bombejar avui de la Marjal. Va estar, i mira la sentència judicial que en un dels apartats posa por bombeo il·legal d'aigua del Marjal. Mireu-se la sentència, que jo me la mirà. El pleno de fa 20 anys no sé si me l'ha mirat, però la sentència sí que me l'ha llegida. Vale? Entonces no digues el que no saps. I tercera, per què dimitissin? Per què dimitissin? Qui en teme, algo de bé. Ara avui han renunciat a la dimissió, perquè com el director del parc ja ha autoritzat que bombegen àvia, ara ja la responsabilitat és del director del parc, ja no és d'ells. Ah, i han tirat darrere la dimissió. Estic dient alguna mentira, llavors, si trobes que em deixi alguna cosa, dic una mentira, trobes que estic parlant més del que toca, però igual té. Vale, gràcies. Però si dic alguna mentira, dis-me-ho. Vale? A partir d'ahir, nosaltres, a veure, nosaltres volem que es faci arròs, però ara volen fer una nova tècnica que és la sembra en sec. I la sembra en sec què vol dir? Que ara, la partida, no ara, la partida des de fa més d'un mes hauria estar plena d'àvia. Però el que volen és treballar la terra sense tirar-li l'àvia i sense tindre que tirar herbicides, en la qual cosa s'ahorren més diners. És més fàcil tractorar que tirar herbicida. Entonces ara volen fer la sembra en sec. S'ho han inventat, ara. Perquè diuen que és més econòmic i guanyen més diners. Muy bien. I perquè guanyen més diners eixos, la tenim que pagar des de la taronja, o la tenim que pagar nosaltres, o la tenim que pagar els peixos, o la tenim que pagar el riu, perquè aixos guanyen més diners. Els 400 propietaris de Pego, jo estic a favor que es faci arròs, però si en guanya menys àvia i s'ha de fer la meitat de la partida, se'n tindrà que fer la meitat de la partida. O ara que l'altre dia vam vindre i ens van donar les claus del pou de Pinyarroja, què tenen que fer? Quan no hi hagi àvia, vindran a demanar-me les claus d'altra volta per traure àvia del subsol i tirar-la dins la Marjal perquè tinguin per fer arròs? No es pot fer arròs a qualsevol preu. No es pot fer arròs a qualsevol preu. Ni en les conseqüències que pugui tindre l'arròs. Per tant, no mos contes la història de que l'Ajuntament no ha paralitzat ningú bombeig d'àvia. No per res, perquè no té potestat de poder paralitzar-ho. No hem paralitzat res. I damunt han fet una consulta a la Confederació Hidrogràfica del Júquer dient que ells tenen la responsabilitat i que siguen els que diuen què és el que es té que fer en l'àvia del Marjal. I el director del Parc Natural, com no ha recibit ninguna comunicació de la Confederació, de mutu o propio, ha decidit ell que es traga l'àvia. Ell ha decidit que es bombeja l'àvia. Per tant, el responsable últim, si hi ha una denúncia per part d'algú
on hi ha diligències, serà el director del parc, perquè ha sigut el que ha paralitzat el bombeig i ha sigut el que li ha donat a altra volta el permís. L'Ajuntament de Pego no ha intervingut en res, simplement ha fet una consulta a la Confederació i anem a aconseguir una cosa que no s'ha aconseguit mai en aquest Ajuntament, i és que el dia 15 vingui el president de la comunitat de la Confederació de Ficar el Júquer al nostre poble perquè m'ho aclarisquen d'una volta qui és el que té la potestat sobre l'àvia del Marjal, perquè acaben en seguida. No, és que l'alcalde és el president nato de la comunitat de regants. Ah, molt bé, en els estatuts de la comunitat de regants en ningú lloc ho posa que l'alcalde és el president nato. O sigui, la responsabilitat de tot el que s'ha fet a la Marjal, si n'hi ha una denúncia o si es comprova que n'hi ha un delicte, és única i exclusivament de la comunitat de regants i del director del parc. Sí, sí. Sí. Bueno, que contesteix, si vols, en canvi li contestes tu, perquè si no és... Pues digues, mira, Ferran. Si té que vindre este senyor, pues li pots dir i treballar en la línia de que no mos falta l'aigua, perquè és el que subministra i regula l'aigua als municipis. Entonces podries anar en aquesta línia. Nosaltres sabem perfectament que assessorat el director del parc de la Marjal de Pego, assessorat per vosaltres, va prendre aquesta decisió fa una setmana. Si hagués sigut la meva decisió, t'ho dic personalment, encara no bombejaria en àvia. O sigui, que jo no tinc res que veure, ni per parar-ho, ni per moure-ho. Fa una setmana va reunir amb vosaltres, assessorat per vosaltres, va prendre la reunió, t'ha dit que va ser en la Marjal, en el president de la comunitat de regants, la secretària i el vocal. Vale, i el pues... puc dir que és Fernando Alemany, Maria José Colubi i Vicent, el de Gasdó. Vale, pues preguntes... Pregunta-li-ho a ells. Perfecte. Preguntes... Vale, informa't antes de dir mentires. No vaig a passar-te ni una més de mentira, Ferran. Vale, o t'informes bé... Perfecte. O t'informes bé o no vaig a deixar-te passar ni una mentira més. Perquè està documentat. Vale, perfecte. Mira, no vaig dir cap més. La gent, tu dius noms, la gent pot preguntar perfectament a aquestes persones. Ni jo ni tu serà el que digui les coses. Així tu ho acabes de dir i dius que jo estic mentint. No passa res. Tu has dit noms, podeu preguntar-los a aquestes persones, qualsevol persona del poble, de com s'han fet les coses. Laura, per exemple, estava allí, va assessorar i va trasladar el sentir de parar les bombes. I nosaltres, anant al director general de Conselleria i explicant-li la situació... S'ha arribat ara a una altra posició per part d'aquesta senyora, del director del parc. I altra volta bombejar. Per tant, la feina amb nosaltres l'han feta, estan tots contents... Però saps en base a què han mogut les bombes? En base a que no hi ha una contestació oficial a el requeriment que va fer des de la Conselleria a la Confederació de Gràfic del Júquer. No estan dient que el que estàs fent està bé. Estan dient que per silenci administratiu, perquè li van donar 15 dies perquè em contestara, per silenci administratiu de la Confederació, ells han posat en marxa les bombes. La conferència de qui depèn? La Confederació Hidrogràfica del Júquer de qui depèn? Del Partit Socialista. Exacte. Molt bé. I la direcció del parc que ho ha parat, de qui depèn? Ferran? Del Partit Popular. Este senyor ho va parar i l'han cridat a ordre des de la Generalitat Valenciana i el director general... I a partir d'ahir, no l'ha cridat el director general, li ha tocat el de Saja d'Alacant, que és de Vox, i li ha tocat a l'altre de Vox, i el de Vox m'ha pressionat a vosaltres perquè ho paralitzeu. El director general és Raúl Mérida. Feu-vos-ho mirar, qui és el que ha intervingut? Ara, Raúl Mérida, que és el que té la protectora d'animals de Pego, tota la vida, que s'han portat els gossets per matar-los. És el mateix, la Raúl Mérida. Ara és director general. Posa la protectora, tu. És pràmig. Posa la protectora. Sí, vull parlar per explicar un poc tot això que esteu parlant i realment explicar-li al portaveu del Partit Popular que les coses no són com vostè... A mi no, als arrossers i a la gent del poble. Com vostè diu, jo no li he tallat en ningú moment en la seva intervenció, li demano el mateix respecte que jo li he tingut a vostè a mi. Després de tot el que s'ha parlat així, jo vaig a contar-vos
el que hem viscut. El dia 20 de març, i ja ho vam parlar a l'altre pleno, arriba a l'Ajuntament una documentació de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer dient la situació d'extrema sequia que tenim a la Marina Alta, i ens aporta també el Pla Especial de Sequia, que no està aprovat encara, que també us vaig comentar al plenari passat, en el que es recalca especialment que es deu de mantindre principalment en aquest període els nivells d'aigua en la zona de màxima protecció de la marja. El dia 20 de març comencem a parlar, clar que sí, en el director del parc, perquè, com ha dit el senyor alcalde, l'Ajuntament de Pego no és competent de la gestió de l'aigua de la Marjal. Comencem a parlar en el director del parc per veure quines mesures anaven a prendre en aquesta situació extrema de sequia que tenim, a la Marina Alta. Se li diu o se li comenta al director del parc l'horari en què es bombejava l'aigua, i comencem a comprovar que n'hi ha dades que no ens coincidien. Dit això, quan finalment comprovem que les bombes estan enxufades, que el cabal del riu Racons i l'inici del riachol estan en un nivell molt baixet per a l'època que estem, doncs comencem a investigar el que està passant a la Marjal. Com sabeu, les bombes que mencioneu són les bombes del Regalatxo. Com ha dit el senyor alcalde, n'hi ha una sentència condenatòria a un exalcalde d'aquest municipi, i per això el tanquen a la presó, en el qual es diu que aquestes bombes no es poden utilitzar per a dessecar la Marjal. Per tot això, atenent a la sequia extrema que tenim, intentem parlar amb els responsables de la comunitat de regants. Els comentem el mateix que us estic comentant a vosaltres, que tindríem que parlar en la Confederació, que és qui té la competència de la gestió de l'aigua i qui li dona permís als regants per a gestionar l'aigua, que hauríem de parlar amb ells, perquè ells han fet un pla especial de sequia on diu que es té que mantindre els límits d'aigua en la zona de màxima protecció. Per mesures cautelars, per la màxima sequia que estem patint ací, per tots els datos que estem tenint d'Espous i de l'Auia al nostre municipi, es sol·licitem que paren les bombes cautelarment mentre la Confederació autoritza a bombejar eixa Auia. Però no nosaltres, no nosaltres. El parc. Nosaltres no podem decretar la paralització d'aixes bombes. Conjuntament en el parc es sol·licitem que aparen les bombes. Per què? Perquè poden tindre una denúncia, no d'aquest ajuntament, de qualsevol persona particular que pot ocasionar un grave problema als representants de regants, a l'ajuntament i a moltes persones més. Les bombes s'acorden parar el dia 20 de març. El dia 20 de març. Vos demanaria que mentre parlen, que els altres callen i que escolten. Un segon. Vale. Les bombes s'acorden paralitzar-se el 20 de març, dijous sant. Toquem a la Confederació. Ai, 28, perdó. 28 de març. Toquem a la Confederació, dijous sant. La Confederació estan de vacances. El dimarts següent es diem que seguim tocant a la Confederació. Toquem a tots els estaments de la Confederació. Planificació hidrològica, gestió hídrica. Bueno, al final ens comuniquen que aquesta decisió té que ser del comissari d'Aigües, no de la Direcció General de Conselleria. La Comissió d'Aigua. Vale. A dia d'avui seguim sense tindre una resposta de la Confederació. Per tant, passats uns quarts dies des de la paralització de les bombes, es tornen a comprovar tots els nivells de la zona de màxima protecció de la Marjal.
es comproven que de moment aquests nivells estan bé i per lo tant, com els arroceros tenen la llavor comprada i estan a punt de sembrar, una volta hem comunicat a la Confederació tot el que està passant així, el director del parc pren la decisió de que es tornen a encendre les bombes perquè ja hem comunicat per escrit i de manera oficial a la Confederació què és el que està passant. Per lo tant, es pren aquesta decisió per no fer malbé la sembra dels arrossers. Però seguim demanant-li a la Confederació que es pronuncie, perquè el problema... Pues ara tenim el problema de sequera. La Confederació segueix dient que anem a tindre el problema de sequera extrema hasta que finalitzi l'any, per lo menys. Aleshores, ara estan dessecant-la, però és que després necessitaran omplir-la. I ahir pues, ja no sabem el que passarà. Per lo tant, portem pues, una setmana intentant que la Confederació diga què és el que té que passar, perquè no sé si ho sabeu, però a Doñana han estat 2 anys sense fer arròs, perquè n'hi havia sequia extrema. Per lo tant, ni el Partit Socialista de l'Ajuntament de Pego ha paralitzat les bombes. Sí que estava d'acord en la direcció del parc, clar que sí, anàvem de la mà, clar que sí. El riu Racons dona pena. El riachol està sec, podeu entrar a peu pla. I el problema és que ara després necessitaran omplir la Marjal. I a lo millor sí que tenim un problema. I això és el que s'ha comentat en la comunitat de regants. Això és el que li ha dit el director del parc. Molt bé, ara a lo millor planteu, però si després no podeu omplir, què farem? També serà culpa del Partit Socialista, que no poden omplir la Marjal. Quan estan bombejant mils i mils i mils de litros tots els dies que van al mar. Una cosa més. Així, l'informe al portaveu del Partit Popular que el que ha fet el Partit Socialista i el que ha fet esta regidora és preocupar-se per els 3 responsables de la gestió de l'aigua del Parc Natural. 3 és de la comunitat de regants. Perquè no els passe el que li va passar a una persona que va estar tancada a la presó. Això és el que ha fet el Partit Socialista. Preocupar-se per 3 persones de Pego perquè no li passe el que li va passar a una persona de Pego. Ja. Això és el que ha fet el Partit Socialista. Perquè vostè ho sàpia. I m'agradaria que no passara res. M'agradaria que no passara res. Però quan tornen a encendre les bombes, espere que ningú, que ningun particular d'este poble cride a Seprona. Espere, perquè com la sentència que li ha nomenat l'alcalde, que un alcalde d'este poble va estar tancat uns quants anys, prohibís que aquestes bombes s'enxufen. Llegiu-se la sentència. Això és el que ha fet el Partit Socialista, preocupar-se per la responsabilitat que poden tindre 3 persones de Pego. Fa molta gràcia. Així, el portaveu del Partit Popular ha vingut a defendre els arrosseros. Quina responsabilitat té el portaveu del Partit Popular? Ninguna. Ninguna responsabilitat. Però les 3 persones representants de la comunitat de regants sí que tenen molta responsabilitat. Molta responsabilitat. Però això no ho pensa ningú. Això ho pensaran el dia que tanquen algú a la presó. Veritat? Serà per culpa nostra també. Sí, també serà per el Partit Socialista. Això és el que ha fet el Partit Socialista, defendre a 3 persones que poden tindre molts problemes. Nosaltres vam anar, sí, en la direcció del parc, agarrar-los de la mà. Sabeu per què? Han fet oficial un informe a la Confederació? Perquè així nosaltres no volem tindre ninguna responsabilitat penal. Ninguna responsabilitat penal. Qui dona autorització a enxufar les bombes o no es pronuncie o passe el que passe, tindrà les seues responsabilitats. Nosaltres, regidora de l'Ajuntament de Pego, no va tindre ninguna responsabilitat. Per què? Perquè ho ha comunicat. I quan després passe algo, pues direm, senyores, nosaltres ho vam comunicar. Han volgut enxufar les bombes, busqueu responsabilitats. I sabeu per què han dimitit? O, bueno, ja no sé si han dimitit o no han dimitit. Sabeu per què? Perquè tenen por a ser responsabilitat. Contindria por tot el món.
Contindria port de tot el món, però és molt bonico estar de vocal darrere un puesto que no té responsabilitat de res i pressionar a la gent perquè enxufe unes bombes. És molt bonico, mentre tu no tens ninguna responsabilitat. I no és responsabilitat civil, no. Penal per anar-te'n a la presó. I així ho han viscut. Per això al portaveu del Partit Popular li dona igual. Absolutament igual. Veritat? I ara què passarà? Quan planten i han de posar una gàbia, o sí, no ho sabem, per omplir la marjal, què passarà? Serà la confederació que no li porta gàbia sí a Pego perquè puguen cultivar. La marjal de Pego serà diferent a la marjal de Doñana? Serà diferent a la marjal de Doñana? Que han estat 2 anys sense plantar arròs, sí, perquè no podien, sí, perquè n'hi havia sequia. Sí que és diferent, perquè allí governa el Partit Popular, que va paralitzar la sembra, resulta i així governa el Partit Socialista. Resulta que allí poden estar temps, perquè n'hi ha sequia i a un altre puesto no. Espere que el director general del parc, el director del Parc Natural, hagi rebut una notificació del director general de Medi Natural, del Raúl Mérida, dient-li que posar les bombes en marxa i que la responsabilitat siga del director de Medi Natural, perquè com la responsabilitat siga del director del Parc Natural i la Confederació diga que s'han de paralitzar les obres, les bombes, se la carregarà ell. Suponc que ell s'haurà cobert les esquenes, suponc. No, però és més gordo que això. Després de 10 mesos no n'hi ha una junta rectora convocar el Parc Natural. No n'hi ha. En 10 mesos no han tingut temps a convocar una junta rectora al Parc Natural, que podríem estar parlant d'aquestes coses allí, demanar responsabilitats, tenint a la Confederació i a totes les conselleries assentats a la taula. No, en 10 mesos no ho han tingut, no ho han pogut fer. La junta rectora del Parc Natural de Pego no han tingut temps a fer-la. Ni està previst que la facin. Qui té que prendre les decisions al Parc Natural? El director. El director del Parc Natural, l'últim poca ropa. I els polítics de dalt responsabilitats no ne volen. Ah, en 10 mesos convocar una junta rectora del Parc Natural no han tingut temps. Això qui li ho contes no se ho creu. Pas que no ho sabeu, la junta rectora del Parc Natural és qui regeix el Parc Natural. I damunt hi ha una comissió d'àuies que es va crear a postes per parlar de les àuies. I clar, ni està nombrat el president de la junta rectora, ni estan nombrats els vocals, ni està nombrada la comissió d'aigües, que és responsabilitat de la conselleria. A mi em pareix bé que en el seu dia els presidents eren els alcaldes d'Oliva o de Pego, que som els que estem propers, i jo vaig ser 4 anys president de la junta rectora del Parc Natural, però des de fa uns quants anys que es nombra un director, i aquest director està per nombrar. I ja hem tingut reunions i m'han dit que no, que ara no pots... A Nadal, després de Nadal, però estem en abril ja. Ja tenen temps per haver-se posat en marxa, però és bo que no tenen prou gent per... No, més fàcil, no és que no tenen prou gent, és que no es cobra en aquest càrrec. El que és president de la Junta Rectora no cobra, per tant, supon que ningú voldrà ser. Ens alegrem que us preocupi l'aigua, que la setmana passada diu que no aneu a prendre cap mesura i ara les preneu. Perquè no siguin només dir-los la realitat. Víctor, estàs fent demagògia barata. No. Demagògia barata. Que tu, el ple no passat, ningú va dir que no ens preocupava l'aigua. Ningú. Vam dir que ens adheríem al pla especial de sequera que dia la Confederació. No ha marcat ninguna mesura més. A ese pla especial de sequera diu... que no podem prendre ninguna mesura pregunta, i que antes que la prenguem li ho comuniquem. La pregunta, això és el que el van dir. La pregunta d'Àngel va ser quines mesures anava a prendre l'Ajuntament per el cas de sequera extrema. I van dir, i nosaltres vam contestar, les que marcava la Confederació Hidrogràfica del Júquer. I simplement, qui marca les polítiques hídriques és la Confederació, no nosaltres. Entonces, sí que estem preocupats, i per això m'han preocupat, i per això han anat. Si és gràcies a vosaltres, medalla. No patisques, però la faena l'hem fet amb vosaltres. Jo el donaré la medalla i vosaltres farem la faena. No patisques. Javier? Jo ara no sé si preguntar o... Només era un prec que avui l'ha comprovat. El espit del carrer Sant Miquel, que està a la cruz de carretera, diria que ho tiren un poc més que no es veu bé. Només era això.
Carrer Sant Miquel, on està... I si explica el giro, perquè m'ho van dir, vull passar per i fer empàtica i està... no es veu bé del tot. És que damunt i s'espí té retard. Perquè quan veus el cotxe està més propet del que pareix quan mires l'espí. És un espí que té... I quan traus el morro ja el tens damunt. Perquè pareix que estigui més lluny. És que el giro no pot allà. Més. Algú vol añadir més? Algo més? Contesta-li, sí, us va fer una pregunta a Gascó, li contestes? Vols que conteste? El què? Ah, mira, si no... Ah, sí. La de Carnaval, sí. Sí, sí, sí. Així que estem bons. Sí, sí. Val, el dic el total de Carnestoltes Infantil, Festival d'Arts Carnestoltes i Pinyata. El sembla? Sí. Vale. 156.737 euros. Sí. Però Sara, no pots dir meu? Sí, clar, pressupost. Gràcies, millor. En el total de Carnestoltes i... Tinc Carnestoltes i Festival d'Arts, val? Algunes coses també inclouen Pinyata, però com que n'hi ha contractes menors i tal, estan les dues coses. Festival d'Arts i Carnestoltes Infantil, ahir Carnestoltes, perdona, 109.000 en 51. Carnestoltes Infantil, 11.378 i Pinyata, 26.308. El de les festivitats de les arts teniu, va més contrat o que vas comentar alguna cosa altra vegada o s'acaba, era un contrat que n'hi havia contrat menor si n'hi ha contrats menors no, no dic això si fa 3 anys que ho fan sí. Era contrat de 3 anys o no, és... no hi ha ningú contrat és cada any que ho feu sí. Ja està. Vale, gràcies de res molt bé, doncs pues... Bon estiu, un bizcocho. Més que res, felicitar també, que no volia que m'oblidara, a una pigolina, a Virtut d'Espina, que avui mare de tots els Garrigós, de la família Garrigós, tots els que coneixeu algun Garrigós, tots són família, i esta dona avui fa 100 anys i hem estat en l'homenatge que li hem fet en la residència, perquè està en la residència. I estava en la família i tal, i és un motiu d'orgull i d'alegria pues, que una pigolina complisca 100 anys. Vale? I dono per acabat el plenari. Moltes gràcies.